envolguts de veïns i veïnes. Em dirigisc a vosaltres per a dir-vos que l'Ajuntament de Silla posa a la vostra disposició una nova via de comunicació a través de la seva pàgina web. Una nova porta que permetrà que polítics i ciutadans tinguem una comunicació més pròxima i fluida. Amb aquesta iniciativa pretenem millorar el servei d'informació i facilitar la participació ciutadana. Per això, us animem a que contacteu amb nosaltres a través de la pàgina web.